molt positiva per part de l'equip de govern de la Festa Major d'aquest any. Des de l'Ajuntament se senten satisfets amb l'organització, la participació ciutadana, el rècord d'actuacions d'artistes artistes locals i la inexistència de cap incident remarcable. El tinent d'alcalde de Cultura, Amadeo Aguado, ha recordat també la gran implicació de les entitats de la ciutat, assenyalant que el 97% dels actes són impulsats per aquestes. Hola, què tal? Molt bona nit. Entrarem més a fons en aquesta valoració de la Festa Major de Terrassa, però també parlarem de la nova crida que fa el banc de sang per augmentar les donacions. La campanya d'estiu vol arribar a la cinquantena d'extraccions diàries. A tots els donants se'ls lliura un val dels supermercats Condis per obtenir un meló. I en esports veurem com ha anat el retorn d'un dels fills pròdics del futbol de Terrassa. Cristian García ha donat prous arguments del seu compromís amb aquest projecte, renunciant a la categoria de plata per tornar al Terrassa a on es mereix. El primer pas és amb una de les millors plantilles de la categoria, pujar a segona divisió B. I en esports també veurem el comiat dels esportistes que ens representaran a Rio de Janeiro. Coneixerem com ha anat l'acte de comiat, que, com marca la tradició cada quatre anys, enforteix el terrassenquisme de la nostra ciutat amb la cita olímpica. A l'espera de conèixer la llista definitiva de les seleccions de waterpolo, Polo, de moment són 16 els esportistes agarencs a la ciutat brasilera. Satisfacció des de l'equip de govern amb el resultat i el desenvolupament de la Festa Major d'aquest any. Es valora molt positivament l'organització, la participació ciutadana, el rècord d'actuacions d'artistes i grups locals i la inexistència de cap incident important. L'equip de govern ha expressat aquest divendres la seva satisfacció pel nivell tan organitzatiu com participatiu de la Festa Major. El tinent d'alcalde de Cultura, Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado, i el regidor de Cultura, Jordi Flores, han valorat molt positivament el transcurs dels sis dies de la festa gran de la ciutat. Flores ha qualificat l'organització d'èxit rotund i ha destacat la convivència ciutadana, el rècord d'actuacions d'artistes locals i la inexistència de cap incident remarcable. Per la seva part, Amadeu Aguado ha volgut posar en valor la implicació de prop d'un centenar d'entitats terrasenques en l'organització de les gairebé 300 activitats celebrades. En aquest sentit, el cinquè tinent d'alcalde ha assenyalat que el 97% dels actes són impulsats per les entitats ciutadanes i d'aquesta manera ha volgut tancar la polèmica generada per la proposta conjunta de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana Moviment d'Esquerres que tres dies abans de l'inici de la festa major van criticar-ne el format al qualificar-la de carrinclona i poc democràtica. Aguado ha recordat que els protocols que marquen els paràmetres organitzatius de la festa han estat garantia d'èxit des de ja fa molts anys i que, tot i això, no renuncien a revisar aquest sistema de funcionament sempre i quan sigui la pròpia ciutadania qui ho reclami. M'agradaria destacar que els escenaris principals de la festa major, com ara la plaça Vella, la plaça Nova, el Parc dels Catalans, el Raval o la Rambla, han estat moments plens de gom a gom durant tots aquests dies. Han estat prop de de 300 activitats programades destinades a tot tipus de públic i adreçades a que tothom trobés el seu espai durant aquests dies de festa major. Unes activitats dutes a terme gràcies a la implicació, com he dit, i a la col·laboració d'un prop d'un centenar d'entitats i associacions de la ciutat. Els representants del govern municipal han destacat també l'èxit de les activitats esportives. Durant la Festa Major, prop de 5.000 participants van gaudir de les 48 activitats organitzades per 28 entitats diferents. En l'aspecte musical, el regidor de Cultura Jordi Flores s'ha congratulat de l'assistència multitudinària en els concerts de José Luis Perales a la plaça Nova i a Durne al Parc dels Catalans. D'altra banda, Flores ha destacat l'aposta per la promoció i l'exhibició del talent local, posant d'exemple els concerts de Sense Sal, Doctor Prats i Gemma Homet en els tres escenaris principals. Durant la festa major van actuar un total de 93 conjunts musicals, 62 dels quals terrassencs. Per últim, el regidor de Cultura també ha anunciat que la festa gran de la ciutat ha comptat aquest any amb un nou patrocinador del sector automobilístic. El pressupost de la festa major d'enguany ha ascendit a 373.000 euros, 13.000 euros més que en l'edició de l'any passat. Aquest matí, el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Samper, s'han reunit amb una delegació de Fem Vallès. La trobada ha tingut lloc a la sala de govern de l'Ajuntament. Per part de la plataforma hi han intervingut Antoni Abat i David Garrofer, President i secretari general de la Patronal Sacot, Carles Garriga, vicepresident del Consell Intersectorial d'Empresaris, Gabriel Torres, director del Centre Metalúrgic de Sabadell i Josep Albaric, president de l'Associació Via Vallès. La plataforma Fem Vallès s'ha constituït com un lobby que vol promoure la revisió del model comarcal actual. És per això que ha presentat les seves propostes als representants municipals per reforçar la comarca. Pretenen redefinir el mapa i crear noves entitats territorials que disposin de més competències que els actuals Consells Comarcals. La Generalitat ha anunciat que s'ampliaran els descomptes en els peatges de la C-16 entre Terrassa i Manresa. Es podran acollir a les bonificacions indistintament tots els cotxes del Bages, Berguedà i del Solsonès o de la Cerdanya, perquè els descomptes deixen d'aplicar-se estrictament al voltant de Manresa. Territori i Sostenibilitat ampliarà el sistema de descomptes en els peatges de l'autopista C-16 al tram entre Terrassa i Manresa. En concret, s'estendrà a més vehicles la possibilitat de beneficiar-se de les bonificacions que s'hi apliquen des de principis d'any. Des del 4 de gener, la Generalitat aplica un nou sistema de descomptes en aquest tram que comporta la gratuïtat del peatge a la barrera lateral i un descompte del 50% a la troncal per a determinats itineraris interns en hores punta. En aquests sis mesos s'han beneficiat dels descomptes més de 230.000 vehicles, uns 2.000 al dia. A partir d'ara es podran acollir les bonificacions indistintament tots els cotxes del Bages, el Berguedà i del Solsonès o de la Cerdanya perquè els descomptes deixen d'aplicar-se estrictament al voltant de Manresa, tot plegat per aconseguir una major descongestió a la C-55. Tots els usuaris del tram Sant Vicenç de Castellet, Sant Fruitós del Bages, tindran descompte. Es calcula que la nova mesura podria beneficiar 4.800 vehicles addicionals. Els nous descomptes es podrien aplicar a partir de setembre o a principis de 2017. Des de gener també hi ha bonificacions al tram de la C-16 entre Sant Cugat del Vallès i Terrassa. En els sis mesos d'aplicació se n'han beneficiat uns 514.000 vehicles, uns 4.300 diaris. Fem un últim apunt sobre mobilitat i és que aquest cap de setmana el centre patirà restriccions de trànsit. Demà dissabte es tallarà el carrer Topete entre els carrers de Sant Quirze i de Sant Jaume per reparar un cable de la xarxa elèctrica. El tall de trànsit es farà de 7 del matí a 9 de la nit i no afectarà la circulació dels busos de la línia 10 perquè aquests només circulen en dies feiners. L'altre tall de trànsit es farà diumenge al carrer Galileu, Cruïlla amb el carrer d'Antoni Torrella, per obres de reparació del clavegarà. Les restriccions només afectaran la circulació durant el matí. Canviant de tema, sovint els elements patrimonials menys importants passen desapercebuts, però són clau en els paisatges. Des d'obres civils o industrials fins a cementiris o paisatges després de patir guerres, tot el que configura un paisatge també forma part de la nostra història i cultura. Avui el NatTec ha acollit una jornada on s'ha debatut sobre tots aquests aspectes. El Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha acollit aquest divendres la jornada de debat Paisatges Ordinaris, Patrimoni i Societat Civil, coorganitzada amb l'Observatori del Paisatge de Catalunya. La sessió vol posar de relleu que els elements del paisatge que no estan catalogats i sovint passen desapercebuts també formen part de la història i de la singularitat de cada indret. També estem convençuts que la dimensió patrimonial del paisatge és o hauria de ser, perquè de fet no és encara, clau en la gestió del territori, la planificació del territori i també en les polítiques de paisatge. Eh, aquesta dimensió patrimonial no és encara proposent. No m'estic referint a la dimensió patrimonial dels grans artefactes catalogats i reconeguts, sinó del patrimoni, del petit patrimoni, del patrimoni ordinari, d'allò que ha donat sentit i raó de ser a un paisatge al llarg dels segles. La jornada és l'inici d'una estreta col·laboració que emprendran el Nactec i l'Observatori del Paisatge. Un dels projectes que engegaran conjuntament a la tardor és el Museu al Carrer, a través del qual es demanarà als ciutadans que facin fotografies del patrimoni intangible de la societat industrial perquè tots dos organismes les cataloguin. La jornada d'aquest divendres també ha servit per reflexionar sobre la importància del patrimoni ordinari, per part de l'investigador holandès Bas Pedroli, o la relació entre aquest paisatge comú i la cultura. Finalment, s'han exposat diverses iniciatives per fomentar l'arrelament al territori i obrir noves possibilitats econòmiques, especialment al sector turístic local. Els participants han pogut conèixer el primer mapa de paisatge transfronterer de la Cerdanya i el catàleg de les tombes i els cementiris de Catalunya i d'Europa, a més de la recuperació productiva de les antigues tines de les valls del Montcau que impulsa Roqueta Origen localitzat el camionet arrecent que transportava plasma sanguini a Alemanya. Fons familiars han explicat a Canal Terrassa que els Mossos d'Esquadra han localitzat els dos conductors catalans, Sants i Estalvis, detinguts a una comissaria de França. La policia catalana ha citat a les famílies per tancar el cas de desaparició i el tema ha estat posat en mans del Consolat Espanyol a França. Els dos camioners, un d'ells terrasseny i l'altre de Mollet del Vallès, havien desaparegut quan transportaven plasma sanguini en un trailer cap a Alemanya. Es tracta d'un carregament delicat pel seu contingut i pel seu al valor econòmic, un milió i mig d'euros. El camioneta recent és de Vital Arcon, de 50 anys, i veí de Can Boada del Pi. Els dos conductors van sortir dilluns a la matinada de la multinacional Grifols, a Parets del Vallès, cap a un magatzem alemany. La família no sap els motius encara de la detenció i esperen rebre alguna explicació per part del Consolat espanyol i la justícia francesa. Començar a treballar amb la banca ètica, fer un pla participatiu per debatre el model de seguretat o l'obertura de les biblioteques durant la nit perquè els estudiants puguin preparar els exàmens. Són alguns dels acords de ple que, segons Esquerra Republicana més, l'equip de govern està incomplint. Segons els republicans, fins a 11 propostes de resolució, algunes fins i tot aprovades pel PSC i Convergència. Denuncia l'incompliment reiterat dels acords plenaris per part de l'equip de govern municipal. Aquest és l'objectiu bàsic de la roda de premsa d'aquest divendres al migdia programada pel grup municipal Esquerra Republicana Més. El regidor Carles Caballero ha enumerat fins a 11 propostes de resolució plantejades per les diferents forces polítiques amb representació a l'Ajuntament que han estat aprovades per àmplia majoria fins i tot amb els vots favorables de PSC i Convergència que després han quedat oblidades. Per exemple, començar a treballar amb la banca ètica, fer un pla participatiu per debatre el model de seguretat o l'obertura de les biblioteques durant la nit perquè els estudiants puguin preparar els exàmens. Sobre aquest darrer punt, aprovat el ple de juny i debatut en comissió dos dies després, Caballero ha dit això. El tinent d'alcalde Guado va arribar a dir que els dictàmens del govern Uh, tenien més valor que les propostes de resolució per molta majoria que haguessin tingut uh, en el plenari. Si no mana el ple de l'Ajuntament de Terrassa, si no, mana, si no manen els electes escollits per les terrassenques i els terrassencs, qui mana? I si la resposta és que mana uh, l'equip de govern, la pregunta que ens fem és amb quina legitimitat democràtica mana aquest equip de govern no atenent a les votacions majoritàries del ple. Segons Caballero, quan l'equip de govern no porta a la pràctica un acord de ple, està convertint les sessions en un teatre i els exigeix seriositat i rigor. Afegeix també que els perjudicats són els ciutadans que no es poden beneficiar d'una sèrie de serveis que han estat aprovats. El Banc de Sant impulsa la campanya d'estiu per augmentar les donacions. El nombre d'extraccions diàries és de 20 o 25 i es vol arribar com a mínim a la cinquantena. A canvi de la donació es dona un val per obtenir un meló. El banc de sang i teixits de mútua impulsa un any més la campanya d'estiu de recaptació de sang. Actualment, les donacions es troben al voltant de les 20 o 25 diàries i l'objectiu és que, com a mínim, s'arribi a la cinquantena. Per això, de l'1 al 29 de juliol, tots els donants rebran un val dels supermercats condis que podran vas canviar fins al 6 d'agost per un meló. Ajudar a col·laborar, animar la gent doncs, que vingui a donar sang, ho no? sapiguen doncs, aquestes dades, doncs per això fem aquesta campanya de tant d'ús un meló. També hem de dir que totes les persones que vinguin aquí, que ja ja ho saben la majoria, si tenen més de 18, de 18 anys perdó, i, més de, i pesen més de 50 quilos, doncs poden vindre aquí, només pel fet de vindre se'ls entregui uns tatus i després s'hi poden donar doncs, l'entrega del, de, del meló. Durant l'estiu, els donants habituals marxen de vacances i el nombre d'extraccions baixa. Les necessitats quirúrgiques també disminueixen perquè no hi ha tanta activitat operatòria programada, però en canvi pugen les demandes per accidents, urgències o altres tipus de malalties cròniques. Des del banc de sang també es fa una crida a la població jove perquè es faci donant i es pugui fer un relleu generacional en aquest col·lectiu cada cop més envellit. Una nova promoció d'alumnes de més de 55 anys ja té el títol de la UPC. Un total de 25 alumnes han obtingut el diploma de la Politécnica, Ciència, Tecnologia i Societat. Es tracta de la sisena promoció de graduats d'aquesta titulació, destinada exclusivament a persones d'aquesta edat. Sí. El món de l'ensenyament demostra un cop més que no hi ha edat per deixar d'aprendre. Un total de 25 alumnes majors de 55 anys han obtingut el diploma de l'OPC Ciència, Tecnologia i Societat. Es tracta de la sisena promoció de graduats d'aquesta titulació destinada exclusivament a persones d'aquesta edat. Tres anys després d'iniciar els estudis al campus de Terrassa, la promoció d'estudiants ha rebut el títol aquest dijous. El lliurament dels diplomes ha tingut lloc a la mateixa Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, en un acte apadrinat per l'exdirectora d'aquest centre universitari, Eulàlia Grífol. En la cerimònia també hi han participat la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, i el director de la SEIAT, Miguel Mudarra. Des de l'any 2008, en què es va posar en marxa aquesta titulació, s'han graduat 167 alumnes que han cursat cursos complets o alguna de les assignatures mig mila d'estudiants majors de 55 anys. Per arribar a obtenir el diploma universitari han hagut de superar tres cursos de 18 assignatures relacionades amb diferents àrees del coneixement, com ara l'economia, les tecnologies de la informació, la psicologia, la història de la ciència i la sostenibilitat. El programa d'estudis és obert, interdisciplinari i molt flexible, de manera que els estudiants poden fixar el seu aprenentatge en funció de la seva preparació prèvia i la disponibilitat horària. Amb aquest programa propi, l'OPC ofereix una oportunitat d'aprenentatge i sociabilitat a persones en situació laboral no activa. Actualment cursen el Diploma, Ciència, Tecnologia i Societat 193 estudiants, residents majoritàriament a Terrassa i altres municipis com Matadepere, Sabadell, Cavalls, Moià o Barcelona. des d'un més barat volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. ara per repassar els esports i comencem parlant de futbol. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Avui l'actualitat esportiva ve marcada per un nom, Cristian García. Sí, la veritat que ja ho vam fer pública aquesta setmana, aquesta incorporació. De fet, ja se sabia que però faltava finalment la seva desvinculació amb el Tenerife i finalment avui ha estat presentat el que dèiem, el nom del dia, el retorn d'un dels fills pròdics del futbol del Terrassa. Cristian García ha donat prous arguments del seu compromís amb aquest projecte, renunciant a la categoria de plata per tornar al Terrassa, al lloc on es mereix. El primer pas és, amb una de les millors plantilles de la categoria, pujar a segona divisió B. Cristian García ha estat presentat aquest divendres com a nou jugador del Terrassa Futbol Club. És, sens dubte, el fitxatge més mediàtic dels 14 que s'han fet i així ha quedat demostrat amb la posada en escena que s'ha fet al terreny de joc de l'estadi olímpic, on la Garenc ha estat envoltat per les futures promeses del planter. L'arribada del defensa en aquesta segona etapa del club és la Cirereta, un projecte ambiciós i que té com a objectiu pujar l'equip a la segona divisió B. Tot i els seus 34 anys, Christian ha assenyalat que encara té recorregut com a jugador i que ve a treballar i a sumar per tornar al Terrassa al lloc on es mereix. Me sumo a este nuevo proyecto con, con la mayor ilusión de todas de volver, gracias al presidente y al Consejo de Administración, de darme la oportunidad de volver a vestir la, la camiseta del Terrassa, que hace tiempo, por motivos profesionales, la dejé. Yo creo que, que el proyecto pinta bien, hemos intentado recuperar la, la esencia de este club, que es recuperar a la gente de, de Terrassa, que es muy buena, intentar recopilar los máximos posibles para, para nuestro proyecto y con la, y con la, puesta, la mira, mira puesta en el, en el ascenso a segunda B. Desde el primer día tengo ya los últimos coletazos de mi carrera deportiva, pero la ilusión por este proyecto y por esta ciudad y por este club no, no me va a ganar nadie. No caldirres de ahí, porque todos sabemos lo que hace para el club, lo que arriba arribado ha vinido profesional y para mí es un plaé. Eh? presentar-lo avui com a jugador, a part d'assessor del president. Esperem que estem bé molts anys amb nosaltres, farem un gran projecte, avui comença a caminar, de fet, tot i que ja portem dies treballant, i per tant és una gran satisfacció, i com a president crec que és un dels millors moments. Cristian, que ha dissenyat la nova plantilla conjuntament amb la direcció esportiva, ha fet una crida a l'afició, sobretot a aquell soci que fa anys que ha desconnectat del club en la seva etapa més fosca perquè es torni a il·lusionar i sumi en aquest nou projecte. La presentació de Cristian ha servit per enfortir encara més l'accent agarenc d'aquest projecte. Amb l'exjugador del Tenerife s'han presentat dos nous fitxatges, els terrassencs Sergi Tienda i Roger Martínez, així com l'ullestrellenc Marc Vilajosana, que ha renovat un any més. Pel porter i el migcampista, defensar els colors del club de la ciutat en aquest projecte han estat claus, mentre que el davanter ja té oblidat la lesió que el va apartar dels terrenys de joc durant molts mesos la passada temporada. Ha sigut a nivell individual un any un any molt complicat perquè està clar que les lesions és el pitjor que li pot passar a un futbolista i més si són de, de tan llarga durada. I res, jo com ja vaig dir, estic molt agraït de, de que tant la directiva com el Christian eh, hagin tornat a confiar en mi i, i només tinc paraules d'agraïment cap a ells i, i molt, i, molt, amb moltes ganes de que torni a començar ja la nova temporada. Bé, bueno, jo crec que va ser una de les coses que, que més em van agradar, tornar d'on vaig sortir. Jo vaig, vaig sortir d'aquí, vaig començar a Benjamins i, pues, vulguis o no, és, és una alegria que, que que es faci un projecte tan bo i que es faci un projecte ambiciós per, per tornar al Terrassa on, on deu estar. I que aquest any, quan em va trucar Cristian, no m'ho vaig pensar, independentment del que ha dit ell a la roda de premsa. Eh, el tema sous o el que sigui no ho teníem tant en compte, perquè al final el que volem és, és jugar a la nostra ciutat, defensar aquests colors i intentar assolir l'objectiu de tornar al Terrassa on es mereix, no? que s'està més amunt, no a tercera divisió. Els altres protagonistes de la jornada són els esportistes que ens representaran a Rio de Janeiro. Ahir van ser rebuts per l'Ajuntament en un acte de comiat que, comarca la tradició, cada 4 anys enforteix el terrasanquisme de la nostra ciutat amb la cita olímpica. A l'espera de conèixer la llista definitiva de les eleccions de waterpolo de moment són 16 els esportistes agarencs a la ciutat brasilera. Terrassa podria estar representada per 20 esportistes als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en tres modalitats diferents. Noquei okay, Herba, Natació i Waterpolo confirmant un cop més la nostra ciutat com la més olímpica del món. De moment ja n'hi ha confirmat 16 i només queda per saber si els 4 waterpolistes del Club Natació Terrassa preseleccionats, Paula Leitón, Iñaki Aguilar, Ricard Alarcón i Álvaro Granados també formaran part de l'expedició Garenca. En els propers dies els seleccionadors donaran les llistes definitives. Una representació d'aquests olímpics, així com a Garencs, que formen part dels staff tècnics de les seleccions, han estat rebuts aquest dijous a la tarda del Saló de Prens de l'Ajuntament. Com marca la tradició, a cadascun d'ells se'ls ha lliurat una bandera de la ciutat i se'ls ha animat a lluir un tarsanquisme que és sinònim d'èxit. Porteu, els esportistes, sobre les vostres espatlles, una gran responsabilitat i un gran honor, que és representar la ciutat de Terrassa als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro 2016. Avui us diem amb aquest acte, que confiem en vosaltres, que estem i estarem al vostre costat en aquesta nova prova suprema, en aquesta competició que simbolitza el més alt repte al qual es pot enfrontar un o una esportista. No és ni serà fàcil, sens dubte, però em consta que teniu la preparació, i la força per assolir l'èxit. Podríem agrair a la ciutat de Terrassa eh, per tot el recolzament donat al nostre esport eh, i, bueno, i esperem poder-ho fer de la millor manera possible i representar la ciutat eh, i adquirir el majors, els majors èxits possibles. També en eh, part del hockey terrassenc voldria bueno, animar tant els de natació com els de waterpolo a, bueno, a intentar fer el màxim possible i que és tan de bo que pugui ser una, amb una medalla. Fins ara, 109 esportistes terrassencs han representat la ciutat a les diferents cites olímpiques i paralímpiques. El rècord va ser a Pequín 2008 amb un total de 22. Rio de Janeiro serà el debut per a molts esportistes que representaran Terrassa a la ciutat brasilera. És el cas, per exemple, d'Albert Puig, que després de la seva experiència en un mundial nedarà el relleu del 4 per 200 metres lliures a la cita olímpica. Tot i que Pau no té garantit el per a Rio té també molts números d'anar als seus primers jocs com a integrant de la selecció espanyola de waterpolo en només 16 anys, sent una de les esportistes més joves de tota la família olímpica. A Nuquillerba, on viatjaran un total de 14 jugadors i jugadores, serà el debut per a jugadors com Vicenç Ruiz, Pepe Romeu, Carola Salvatella, Berta Bonastra i Carrota Pechamé. Només d'estar entre les, ara mateix les 17, prim, les, les 17 que estem és, és un somni, llavors no em puc queixar. Jo estic lluitant per un puesto, si al final aconsegueixo serà complir el meu somni, si no, seguir lluitant per les pròximes. Amb il·lusió, molta il·lusió, moltes ganes. Eh, de moment no, no em poso nerviós, eh, m'estic calmant, però bueno, eh, ja quan s'acosti el, el dia de competició, a veure si tinc més ganes, més, més il·lusió encara de les que tinc ara, i podem disfrutar-ho. Bueno, Són els, el, els meus primers i la veritat és que els afronto amb molta il·lusió i moltes ganes. Estem treballant molt, um, crec que, que s'ha fet un, un, una molt bona preparació, que això ha donat els fruits d'estar de, a, a dins, i, i res, molt contentes. I en els propers dies, Laura, ha de sortir a la llista de les seleccions de Waterpolo. Anem a veure si la Paula, l'Àlvaro, l'Iñaki, el Ricard i l'Ansori també, també van als Jocs de Rio. Molt bé, doncs ja ens aniràs informant. Molt bé. Gràcies, Vinc, Joan, bon nit. cap de setmana. De bona nit. L'òpera Collage de la Terrassa Street Art s'ha estrenat aquest dijous al Parc de Vall Paradís. El projecte, impulsat per l'Ajuntament i el músic Joan Martínez Colàs, ha costat la creació artística a ciutadans aliens al món professional. Aquest dijous, al Parc de Vall Paradís, ha estat l'escenari d'una òpera Collage per part de la Terrassa Street Art. Es tracta d'una iniciativa per apropar l'experiència de la creació artística a la ciutadania. El projecte l'han impulsat l'Ajuntament i Joan Martínez Colàs, músic, compositor i director d'orquestra, que també s'encarrega de dirigir la Barcelona Clàssic Concert. Els responsables han reunit el màxim de persones per portar a terme aquest espectacle operístic. Tota aquesta gent ha tingut un primer contacte amb la creació d'aquest gènere líric, mitjançant tallers de creació i expressió artística que s'han dut a terme al llarg de tot el mes de juny a diferents punts de la ciutat. D'aquesta manera tan peculiar, s'ha anat donant forma i s'ha assajat l'òpera. Diversos professionals de diferents disciplines artístiques, com cinema, teatre, música, dansa i arts plàstiques, han estat els responsables dels tallers que han donat com a resultat aquesta obra coral. Proveu ara junts. Aviam, comencen els tambors. I no deixem la música perquè la soprano-egarenca Mariona Pallac debutarà dilluns al Festival Grec de Barcelona. Ho farà al Teatre Grec de Montjuïc, on interpretarà dues cançons de l'obra Egmont de Beethoven, sota la direcció musical de Salvador Brutons i al costat de l'actor Àlex Casanovas. La soprano i professora de canta ressenca Mariona Pallac s'estrenarà aquest dilluns com a solista al Festival Grec. Ho farà de la mà del director musical Salvador Brutons amb la banda de Barcelona i al costat de l'actor Àlex Casanovas. A l'escenari del Teatre Grec de Montjuïc, Mariona Pallaki interpretarà dos temes de l'obra Egmont, de Ludwig van Beethoven. Hi ha l'obertura, que és el més conegut de de l'obra aquesta d'Egmont, i llavors ve la peça número dos, que és eh, aquesta d'aquí, que és el el Gerrüret, que és quan la, nòvia d'Egmont, figura que s'imagina que va a la guerra amb ell, no? i llavors figura que aixequen les llances, que, que els, els enemics comencen a defallir... Eh, bueno, és el moment aquest molt, molt emotiu, el, meu, el moment guerriller, com diu el Brutons. Amb més de 20 anys de trajectòria, Mariona Pallac treballa actualment de solista en diverses formacions, així com de professora d'anglès particular. També dona classes de tècnica vocal en entitats com Gospel Vallès, Sinfònics o la Massa Coral de Terrassa a pocs dies del seu debut al Festival Internacional de Teatre, Dansa, Música i Circ de Barcelona, Pallac expressa una gran il·lusió personal. Jo crec que encara no ho tinc assimilat, o sigui, clar, jo quan parlen del grec és allò, jo he anat alguna vegada a veure alguna obra d'alguns grans cantants o d'allò allà al grec, no? però que ara em diguin que sóc jo que hi participo, doncs em fa una il·lusió tremenda, una il·lusió brutal. Sí, sí, no sé, és allò, batega el cor. En l'any del seu 130è aniversari, la banda de Barcelona interpretarà aquest dilluns dues versions d'Egmont, la clàssica de Beethoven en què la cantana garenca actuarà en dues cançons i una segona obra de l'autor contemporani Bert Permont. L'actuació tindrà lloc a les 10 de la nit i els preus de les entrades van dels 12 als 15 euros. Doncs ja saben, si s'animen, el grec el dilluns a la nit. Gràcies per la seva atenció. Ens tornem a veure dilluns. Que passin un bon cap de setmana. Bona nit.